Bé, ens trobem avui amb un dia esplèndid, cosa rara, perquè pràcticament portem 30 dies plovent en aquesta zona. Ens trobem a la frontera entre la comarca d'Osona i del Ripollès, concretament al parc del Castell de Montesquiu. I aquí al nostre costat tenim l'Eduard Botey, director del parc. Hola, Eduard. Hola, què tal? Doncs avui tenim un dia esplèndid. Bé, hi ha alguns cúmuls que estan creixent, que ja estan creixent amb una certa força. Últimament ens està plovent força, oi? Sí, plou força i a més a les tardes, quasi bé cada dia ho tenim garantit. El temps de maig quasi bé ens l'està fent el juny. Molt bé. Escolta'm una cosa, jo m'he quedat sorprès, tots l'equip que hem vingut aquí ens hem quedat sorpresos d'aquesta meravella que hem trobat aquí, d'aquest parc. La veritat, reconec que poc conegut, jo no el coneixia, i que a nosaltres ens agradaria promocionar perquè realment s'ho val. Explica'ns alguna cosa sobre aquest parc anomenat, com dieu, doncs, del Castell de Montesquiu, una miqueta de la seva història, etc. Bé, a veure, el parc, a veure, és de Diputació de Barcelona, és una finca que pertanyia doncs, als antics propietaris del Castell de Montesquiu i, evidentment, l'equipament emblemàtic és el propi castell, que té una història doncs, que remunta ja quasi ben al segle XIII. Vol dir que aquí el visitant, a part de poder fer excursions i de veure la natura i de contemplar el paisatge que tenim per aquí, pot també introduir-se en la història del nostre territori molt lligada doncs, a la formació i curs de la colonització del nostre país, de Catalunya. Aleshores, és un tema que la gent doncs, pot participar de les dues coses, de la cultura i de la natura. Clar, exactament. Ens ha ensenyat una miqueta a l'interior, perquè això pertany a Juncadella. L'antic propietari era el senyor Emili Juncadella, que això ho va deixar el legat a la Diputació de Barcelona i des de l'any 72 pertany a la Diputació i l'any 76 és quan doncs, la Diputació se'n fa càrrec i el 86 es crea el Parc Natural, el Parc Comarcal del Castell de Montesquiu. Per cert, en aquest castell, què hi podem fer? Quina utilitat pot tenir? Bé, aquest castell el tenim dedicat doncs, a visites culturals d'aquí, la gent que ve al parc. Tenim la part noble, que és el primer, i la planta baixa, el primer pis i la planta baixa, que és visitable. I al segon pis hi tenim un centre on doncs, hi poden fer xerrades, conferències, bueno, diferents activitats pedagògiques, sobretot dedicades molt al territori i dedicades molt a estudis doncs, de mediambientals, etc. I aleshores això ho tenim a disposició de la gent, que poden venir a institucions, però també a empreses que també doncs, estan treballant doncs, temes d'aquesta mena. També s'ha de dir que el parc doncs, té una activitat cultural important, com per exemple la sala d'exposicions que tenim aquí a la cabanya del castell, aquí darrere nostra, i que també, doncs, bueno, i que complementari això, hi ha també una antiga escola de natura que convertida ara en restaurant, que donem servei precisament a la gent que ens ve a visitar el parc. Zona que ja pràcticament deixem la plana de Vic, és un clima que tampoc és el de muntanya, tenim el Pirineu aquí ben a prop, però sí que té certes connotacions, tant de la Mediterrània que els estius són més secs, però també tenim les tempestes de l'estiu que es formen en el Pirineu. Per això la meteorologia és una mica diferent de la plana de Vic. Aquí tenim bastantes tempestes, hem de pensar que un dels mesos més plujosos de l'any és el mes d'agost,
Aquí el que tenim és molt faig i tenim molt de... Bueno, el faig a les vagues, sí. Molt roure i pi roig. Tu te'n recordes que va passar el 31 de gener del 86? El 31 de gener del 86 va fer una gran nevada, senyor, que va trencar moltes alzines degut a què? Un xàfec de neu que en poques hores va carregar molt, perquè era una neu molt humida. Ah, i les alzines estaven precisament, la fusta era molt fràgil perquè estaven amb l'hivern amb les glaçades als arbres, passa com a l'estiu quan no tenen aigua, que el sol queda glaçat, aleshores la fusta era molt fràgil i aquesta nevada va fer grans estropicis en el bosc i que encara ara encara es veuen, encara a molts llocs encara es veuen. Encara. Molt bé, Eduard, doncs aquí, al mig d'aquesta assolellada, aquest ambient tan agradable, amb aquesta olor de tanta pluja que ens ha caigut, ens acomiadem. I d'herba fresca. I d'herba fresca, sí, a més l'acaben de tallar, oi? Jo mateix. Doncs encantats, i des d'aquí això, us recomanem que visiteu aquest indret fantàstic, el Parc del Castell de Montesquiu, un paratge fantàstic, repetim, i que no us l'heu de perdre, eh? I si podeu venir ben aviat, millor. Bé, doncs ja hem acabat l'excursió. Aquest ha estat el nostre recorregut d'avui. Així doncs, fins a la pròxima excursió.